2016 i creen 4 noves taxes que se sumen a les 6 que va crear l'any passat. Mantenen la pujada del tram autonòmic de l'IRPF, l'impost de les transmissions patrimonials, el de patrimoni, el de successions i s'endureix la tributació per mòduls de l'impost d'estades turístiques. Mantenen, per voluntat política, l'impost més injust que grava les transmissions mortis causa entre pares i fills o entre cònjuges, per no parlar de les transmissions entre familiars de segon grau, el que obliga a molts ciutadans d'aquestes illes a renunciar a l'herència que durant tota una vida d'esforç i fent front a les obligacions corresponents els deixa la seva família. El percentatge era del 70,14 i el 2015 amb el Partit Popular un 73,49. Si haguéssim mantingut el mateix percentatge en polítiques socials del Partit Popular, hi hauríem pogut destinar 166 milions més. El pressupost dels serveis socials creix un 9,6, distant del 12,2 de 2016 i molt lluny del 17% de 2015 amb el Partit Popular. Si l'augment global de 2017 és de 427 milions, només un 3,27% és per serveis socials, mentre que el 2015 de l'augment de 160 milions, un 13% va ser per serveis socials. La principal mesura és la construcció de Catalunya, exigència cap a la bancada del Partit Popular o cap al seu partit de Madrid, que es deixin d'actes de rebel·lia, ja que amb un govern de minoria, tots els partits hauran de posar la seva part per canviar aquest nefast finançament socialista. El que passa, senyora consellera, és que la incapacitat per gestionar els serveis públics, per ser caus i previsors, o per creure que és bo per les Balears baixar els imposts, malauradament no ho arregla cap sistema de finançament.